El Teatre del Centre Cívic de Bonavista va desbordar Arte amb el taller d'iniciació a les sevillanes del Sona Flamenc. És una de la trentena de propostes d'aquest festival que, més enllà dels espectacles, acosta des de fa anys el flamenc, les sevillanes i el cante a la ciutadania tarragonina. Estic nerviosa, però a la vegada tinc moltes ganes, perquè o sigui, m'agrada molt ballar des de sempre. Llavors és com també fer una mica d'honor a la meva família que ve d'Andalusia i crec que els hi farà molta gràcia. Intentaré fer-ho el millor possible, però sí que és veritat que vas amb una mica de veure que, com ho faré, com no ho faré. El Sona Flamenc ha programat gairebé una desena de tallers com aquest de diferents disciplines per a la seva cinquena edició. Camp Clar, el Moll de Costa, Sant Pere i Sant Pau o la mateixa Bonavista han estat els indrets escollits per escampar la taca del flamenc i les sevillanes per tota Tarragona. Part de l'èxit d'aquests balls es deu a la germanor que generen. És la reunió de la gent, que compartes la danza, les gusta el baile, el movimiento, y siempre lleva pues, el buen ambiente, la diversión, el juntarte con la gente y bailar, es lo que lleva la risa y el cachondeo de pasártelo bien. Els més de 30 anys d'experiència del professor David Cano van assegurar el bon funcionament de la classe oberta i els participants en van sortir molt satisfets, tot i la dificultat d'alguns passos. La veritat és que ho estic pensant ara de l'any que ve apuntar-me a algun lloc per fer o sevillanes o flamenco o alguna cosa. Cosa perquè m'agrada molt. La coordinació de peus, mans, cadera està complicada. Les pròximes oportunitats per gaudir d'un dels tallers seran el dimecres 15, quan s'impartirà una classe de ball per a majors de 65 anys a la llar municipal de Gent Gran Tàrraco. Finalment, també es faran dues classes obertes de flamenc el dijous 16. Una serà a l'estudi de dansa, art i flamenc del Moll de Costa i l'altra al Centre Cívic de Sant Salvador. Us hi podeu apuntar al web de l'Ajuntament.